Ara o el espectacle ei a punt de començar. Vos pregam que ocupeu les vostres places, que amorteu els vostres telèfons mòbils i gràcies per acompanyar-nos en aquest espectacle. Era Val d'Aran s'aube en els seus arraïcs el legat d'aquell que abans de nosati han sueñat el país, era llengua, els nostres tradicions i cultura. Un legat ric i abundiu que mos ha et qui hem i que mos rebrem bé, malgrat el pas de temps que compartim memòria, història i poble. Que mos restaque a la terra i bastís la nostra identitat. Avui hem assigut a celebrar aquesta memòria i reconèixer tot aquest preciós present que ho hem recebut, entre ara el arribar als que vien al darrer. Aquest ha estat el preset de la colla de Santa Maria de Mijaran, pendent les seues 5 dècades d'història. Remassar tot aquest bagatge a través de rebrembres de força gent que al llarg d'aquests 50 anys han ajudat a que tot aquest viatge no se perdesse en desbrembe. Cinquanta anys de vida, de dansa i de música. Cinquanta anys d'amistat i generositat que han permetut formar la gran família que era colla. Cinquanta anys que volem celebrar compartint això que significa a nosati en nosaltres i la colla de Santa Maria de Mijaran. Acompanyem-nos d'un en aquesta passejada per a nostra història. Vuit de setembre de 1973. Dempús d'un temps de treball i recerca de músiques i danses que sigui contestat per Lolita Beso, mos estreuen el dia de la Mare de Déu de Viella en Mijaran, just a la direcció d'Angelina Cases, qui ha esdevingut aquests 50 anys l'amna i motor de la colla. Aquest dia estrearem les nostres primeres danses, era Morisca de Vilac, les Aubades de Viella i Puntet. Gràcies a la memòria i a l'acordeón de Cisco Sant Beat i gràcies també a la pluma de Lolita Beso, que hi metec la letra, presentarem la Morisca de Vilac. El mateix Cisco deixec testimoni escrit et sies de mai de 1976. Et son rebrem bé d'aquesta dansa i d'autes que la colla també recuperem. El que suscribe Francisco Sant Beat Atés, de 63 años de edad, natural de Vilac, Lérida, confirmo que desde los 16 años había sido acordeonista y he tocado en todos los pueblos del Valle de Arán. He oído cantar y he visto bailar a mis abuelos y a sus contemporáneos, sobre todo en la fiesta llamada Esta de la Huella, que consistía en que los arrendatarios de la montaña de Barrados del pueblo de Vilac habían tomado el acuerdo que, además de lo que pagaban por apacentar las ovejas, debían dar una oveja y un pellejo de vino,
y con este motivo se celebraba una fiesta y se bailaban bailes muy antiguos, corrandas, polcas y ahubadas, y también la llamada era murisca, que se bailaba en Nestersús de Marcatusa y Castiero. Es confirmado mi testimonio por el abuelo desde Galía de Vila, llamado José Ramos, y por el antiguo y respetable músico de Viella, Juan Riu, que también confirma haber tocado ahubades y la polca piqué. Firmado Francisco Sanbeat, Vilac, 6 de mayo de 1976. Confirmo lo dicho, firmado Juan Riu Jaquet. Era morisca, se balau el dia de la esta de la huella. Es la cosa tan especial. Es arrendataires d'especius de nauta muntanya oferien com a agraïment a poble de Vilac i a huella en un bot de vin. Cantauen, barauen, minjauen e beuien. Beue, a cro que volarien. Mes, a on eien vin? A on sabís jo a esta com a cau sense vin? Que comença la esta. Para mainada, era mainada, ya espabilada, parece.
pena, ara mai nada, era mai nada ja espavilada, bar se cau tot ara mai tiada. La morisca de Vilac, parada hueta bé per cauqui d'aquell dansaires que la valeren el 8 de setembre de 1973. Damera morisca, aquest dia també estrenen el puntet de Viella. Aquesta dansa se barau en Viella ja en les darreries del segle XIX, quan el pan blanc, que era escàs, i se canviau el pennere, necessita anar de Cabiró, m'un deixec testimoni escrit de com se barau e cantau a tau culblat que avui he dit et son pare, neixit en 1871, que de ja rebrembau a huelo barat de Joel. Tresita, Adelà, expliquec també que au carrer que sa mama li hauria condat força viatges. Era mia mai m'hauria condat força viatges que et panderur que era els sues fraies menjauen, tot suel la canviauen a sis desvesis de so d'arbero, que eixen et pannere, dit mistràs. A tau, els sues gaudien de menjar et panderur, era mia mai e sues fraies se tregen els talents de menjar mistràs. Et bai era letra de et puntet representa donc era discussió amistosa des que avui en et pan blanc e et pan nere o mistràs. Et puntet ha estat barat per força generacions de membres de la colla. Avui vos lo presenten els més jueni, era Saba Naua, que puse et puntet de Viella. La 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 la
tradicions. Esta e culte han anat de la man al llum dels segles, entre bastir la nostra història. E poble, un partit, celebrar, sin veus d'una identitat que rumiatges refortillauen. Retrobar-se de més vesís d'un e llaute costat, benedir terme e demanar emparament a la Mare de Déu e a sants, a tu i nosaltres. Que la qualleta sigui abundiua e que la salut mos acompanyi. Hem en Montgarri, ell et dius de Junsega. Ja han arribat tutti, és de Pallars, és de l'Arieja, és de Pujol o que hi són tutti. Ah, i també n'hi ha caucun de Castillero de Marcatusa. Aquí heu que les auets. Les vedets, són Xisco de Vilac i Michel de Moreu, Miquel Sanz Arjó. Aquí ho en Montgarri, que varen i toquen la polca Piqué, que ja era una dansa antiga del segle XIX, que arribava de Gascunya i que eri havien tocat de barat tant i d'ús de Junsega. Ta'on vas, vera gujata, e dimme com te va. Thank you.
Pendent 50 anys de vida, la colla ha partejat camí, amor i passió per a terra i pels nostres tradicions d'en força gent que compartís aquest mateix objectiu de seguir treballant en tant un perde i una part del nostre rebrembe com a poble. Ell és cas dels companys i companyes dels fradís de Viella, que avui han volut acompanyar-nos en una serada tan especial. Els fradís us oferiran el Ball Pla de Canejan, ell una dansa d'origina catalana força cerimoniosa i d'esta, que solet parada per a classe benestant. Els fradís de Viella amb el Ball Pla de Canejan. Moltes gràcies, fradís de Viella.
aquell dia d'esta, que se cau muda e trei es millors gales, aqueres reservades les ocasions especials. Les campanes que mos criden, e la processó que arriba pel carrer Major, i son jueni e grani, tutti que caminen a pas solemne que merque la Mare de Déu. Arriben ja en Agleisa, en gesse de missa grana, a dansar e cadrilla. Thank you.
dia d'esta, d'esta major. En a Val d'Aran no hi hauria esta major sense una obada. Més aquesta obada, que és especial, aquesta no la dansen sunques homes, sinó que aquelles bujates que més sols han aportat t'apagats les penes de l'esta, també la dansaran. Era obada generala de Bausen. Dansa e música. Música e dansa formen una parella inseparable. Eriua que neurís era auta. Diden que la música ei l'aliment de l'amma. Connecte e amasse. Sincronitza els nostres cors en les a pataquejar com a un solet. E la colla de Santa Maria de Mitjaran hauem era sort e plaser que la música tus temus acompanye de la millor man possible. Era des nostri, e sustuit nostres, musicaires e cantaires, hereus e hereues del legat de Xisco, de Michel e tanti d'auti que tot suent passen desapercebidi, més sense que la colla no seria era colla. Cançó i vull cantar.
pies penes que em volen acabar. Que no sigues ingrata, dime sí o no. Un pinet volia jo, de tradición e danza en Aran, e també parlar de poble de l'Est, que ha mantingut al llum del temps i una forta voluntat en conservar els nostres arraïcs culturals. Fruit d'aquesta perseverància se formec el grup Els Corbilloers de l'Est, amics i companys en aquest polit prezet de mantenir viva la nostra cultura. Avui les volem també agrair que ens acompanyen de la matelota, i la dansa de Bear, coreografiada pels ballets occitans de Tolosa, que se coneix també amb el nom de Trobi l'Urrenar. És una dansa de gran plasticitat, de figures que se formen com a per azar, damunt un final trepidant a ritme dels esclops dels dansaires. Era matelota damunt els Corbilloers de l'Est.
Escutats, qui no ha cantat ja més aquesta cançó? Ha format part de la infància de multi d'escauer massiu, i de ben segur de força d'auti que havia anat darrer. Tota que la seva origina no hi cap tan agradiua. Jean Petit, que era un pagès occitan que en 1643, en Vilafranca de Roergue, entesté que era sus mauta d'escrocants contra el rei de França, Lluís XIV, en què hi en mas dels francesi sigué condemnat a suplici de la roda. Més, com a tot en la vida, aquest et històric que evolucionec en qui a transformar-se en una canció infantil, tabla coneixuda en Occitània, en Catalunya. Evolucionar, aprener i créixer, han estat tots temps valors que la colla ha volgut transmetre als seus membres de ben petituns, tan petituns i petitunyes com els que ara vos oferixen el Jean Petit, el futur de la colla. Jean Petit que danse, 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 danse.
Recebem ara els companys i companyes de Saltarets de Bossòs. Els Saltarets neixeren en els anys 80 en poble de Bossòs. Ell, en 1991, quan torneu a activitat més regulara. Som formadi per una cinquantea de jueni i juenes. Eri vos oferiran les aubades de Bossòs. Era aubada i la dansa més pròpia de la Val d'Aran. Cada poble avui era sua i se dansaue per a tarde del dijou dia d'Esta Major. Els majoraus de la Esta anauen entre les cases a cercar els gujates i les acompanyauen entre la plaça, on se setiauen les dues rengleres de cagires, d'esquia les dues dames altes. Els Saltarets de Bossòs, dames aubades de Bossòs. Thank you.
Pirineu. Era muntanya que mos acull, era que mos suenye. Era mai que compartim tot i aquell que ací ho viuem i que mos ha vist néixer i créixer segle darrere de segle. Aquí on les termieres no existissen, on les arraïcs trauessin les fronteres dels homes. Era muntanya mos restaque damunt niu invisible, que a través de tradicions, era dansa, era música, mos rebrembe que hi més acro que mos amasse que so que mos separe. S'escute una música, el primer compàs i una melodia. L'escutats? Era polca de Rus, una dansa força popular a costat i costat del Pirineu. Se dit que és d'origen medieval, i tot un, gràcies a aquest invisible, ha arribat en que els nostres dies, demostrant que temps, estermieres, no és un impediment en te salvar i salvar et passat. Era polca de Rus. Thank you.
Els membres de la colla de Santa Maria de Migeran també m'ho restaque uniu que al llum d'aquests 50 anys mos ha tingut a Massadi, ell heriu de l'amistat, de la generositat i d'aquella emoció que sentem cada viatge que escoltam en la cor d'un i mos premanim en ta dansa. Els musicaires i cantaires de la colla han remassat tot i aquests sentiments i les han convertit en himne de la colla de Santa Maria de Migeran, que presenten avui per primer viatge, el himne de la colla.
cas, era una de les estes d'en més arraïc en casa nostra. Tradicions com era les barbacars, o que la mainadera recorrés els carrers de poble en tot demanar per cases gormandisses, e menjar, en ta celebrar en plus un bon respall, han format part de la història d'Aran. I d'am aquesta esta de Magràs que volem despedir aquesta serada en tot d'atxar e tricoter, un ball de Magràs, que era dansat pels més jueni del poble de Bausen, en tot e he de ser com a ser d'anar a les agulles de mitja se tractese. Ell va dansa molt alegre i allocadissa, que cunden que sigui prohibida per a Gleisa pendent força temps. A tau, de meva barreja d'alegria, emoció, vos volem dar les gràcies a tutti i a totes per a vostra assistència a d'aquest modest acte de celebració amb el que ho hem volgut compartir el nostre 50 aniversari. Gràcies a tutti els que ho heu col·laborat en tant que això sigui possible. Gràcies al Consell General d'Aran i a l'Ajuntament de Viella i Mitjaran. Especialment gràcies als fradis de Viella, Corbilluers de l'Est, Sauterers de Bussós, per celebrar d'am nosati. D'am tutti eri, vos oferim et tricoter.
Volem agrair un viatge més i l'assistència de tots i vostès, que van a força viatges en Val d'Aran, en un record i una sala tan plia com aquesta. Moltes gràcies, insistís que per ajuda a assistència i atenció. Demani també un fort aplaudiment a tot i aquell que ha anat possible aquest espectacle. Muntadors de sala, tècnics d'imatge, de llums i de som, pais, mais i familiars, colles dansaires d'Aran, musicaires i dansaires de la colla. I un agraïment especial a dues persones que han treballat en la música i en la coreografia d'aquest espectacle, els que demanam que pugen a l'escenari, David de Baro i Miguel Pineda. Miguel, mira de l'escenari, David. Moltes gràcies, Lluís. I ara, els dansaires que tots temps s'expressen de mera dansa, els musicaires de mera música, han decidit prendre era paraula. En acabar, volem dir dues paraules a les persones que avui en dia han fet possible aquest somni i projecte tens en la de Lolita Beso i Angelina Cases de crear la colla de Santa Maria de Miseran sigui una realitat. Avui en dia, i un dels reclams culturals i folclòrics a massa de més altes colles, més ben recebuts i apreciats pels que viuem els que visiten la Val d'Aran. Les nostres danses, d'admiració a música i lletra, és això que ens identifica com a poble aranès i que sentim amb orgull d'este qui hem. Regraïm a Angelina Cases que continua a ser d'admiració a gran perseverància, paciència i il·lusió que la caracteritzen, les persones que han col·laborat de mera pendentut i agestians, els pais de mais que han cregut en aquesta idea portant la mainadera a Barà. I com a no, un especial agraïment a les dues persones que actualment de qualque anys d'ençà col·laboren i acompanyen Angelina amb força dedicació, constància i solidaritat en tirar endavant aquest projecte de més noves generacions. Aquestes persones són Pili Soler i Mariaran Justo. Angelina, Pili, Mariaran, sabem que no hi tostem fàcil. Hem una colla força grana i dispariera. En moltes ocasions, hauets d'haver molta paciència. Vos hauem met a perdre els nervis, arribant al darrer moment, desbrembant bonera roba en casa. Angi, t'hauem met a saltar d'un tren en marxa. Més ara fin, gràcies a la il·lusió que hi metem, les actuacions i els canvis acaben gessent. I si és tot, mos acabem passat força ben. Ell encoratjador veig que hagués esforç a dalt lloc a crear hagués l'as generacional que en un espectacle com et d'avui puguem varar des de mainadera de 3 anys a persones de propret 70 anys. Colla, no desbrembet ja més que més que un grup de dansaires i músics, hem una gran família a la que mos unís i una forta amistat. Volem un molt sentit especial reconeixement i agraïment a qui metec el primer granet de sable en tant que això sigués possible. Lolita Beso. Demanam a Lolita se pot avançar-se un xinyau m'està deuant.
sento jo a gran satisfacció e m'emocioné de veir com et com ho és el dia de dia les danses, la música, la cultura aranesa són vives. Vos vull felicitar, agrair personalment a Angelina Casas, també era que començarem a hagués continuar endavant i la colla de, que me senti molt orgullosa. Vull rebre en va d'Amgoi el nostre estimat músic Cisco, que també són acordant mercau i espai de les nostres danses. I viatges acompanyat per José Antonio Serrano i de Menil Pepe, que ho permet. Me permeti mencionar-lo amb tot el meu amor i reconeixement. Força gràcies a totes les persones que heu format part i que ets i ets felicitat per aquest polit acte commemoratiu de 50 anys de la colla. Que ho has permanit i que de tot el temps resistat en la meva memòria és un gran sentiment. Gràcies. Força gràcies. Gràcies, Lolita, de tot cor, de totes les dansaires, en nom dels cantaires de dansaires. Gràcies. Demanam la presència en escenari de Pili Soler i Mariran Justo, que, com han dit els dansaires, són el present i segurament el futur de la colla. No, no vos retirets. Meteu-vos davant, Pili, Mariaran, per favor. Finalment, s'hem arribat en què ha de ser al llarg d'aquests 50 anys d'empuix de que se plantés aquest seme i gràcies a la perseverància, esforç i sobretot paciència d'Angelina Casas, a qui demanem que pugi en escenari. Bona nit a tutti. Quan començarem amb Lolita Beso, Cisco Sant Beat, huet parelles de 50 anys, no podia pas imaginar arribat dia d'avui amb aquesta gran família que ell era colla de Santa Maria de Mijaran, que mos acabasse entre tocar, cantar, barar i sentir era pertenença a la nostra terra aranesa. Vull dedicar l'espectacle a les persones que ens han deixat. A Javier Tous, que tu estem me pelejaue quan anava a assajar i quan marxava d'hora a les actuacions. Als musicaires, Cisco Sant Beat, Pep Ensenyat i Annalise Hun. Els que m'ensenyaren espaci, Teresa Tanar, Joan Riu, Michel de Moreu. A Pepita de Dieu, que ens ajudem força
en vestuari. Arregraïsqui els musicaires i cantaires de la colla que tostem mos han acompanyat i acompanyen en les actuacions i que porten un pialer de dies assajant amb total dedicació. També a tots els dansaires que han participat de totes les generacions. Gràcies al Consell General d'Aran, Ajuntament de Viella, de Canejan, al Col·legi Garona, a la parròquia de Viella i a l'Armergeria Tarrau. Gràcies als fredis de Viella, als corbillers de l'Est i als solterers de Bossòs, que ens han acompanyat i de més que compartim música i dansa. Gràcies, Maria Vergés, per la creació de l'himne de la colla. En et, quau, ha sabut plasmar tot això que ens identifica. Són 31 anys, no, Maria? Vull també un reconeixement a Maria Aran, a Pili, a Miguel, a Javier, per la seva ajuda i aportacions. Gràcies, Rubén Godoy, per la digitalització de totes les fotos. Gràcies, Jordi Galindo, pels vídeos de Ton Pai. Gràcies a Paco Delgado, també per els vídeos. I gràcies a tots els pais mais que ets fotos en cada actuació. I la colla ha format i important part de la meva vida. Rebrem-vi a tutti els que han tocat, cantat i barat. I a tostem les portaré la gens en meu cor. Bona nit. Ara que mon vam damer himne de la Val d'Aran, muntanyes araneses, interpretat pels musicaires, cantaires de la colla. Ha estat un veritable plaer dansar-ho en Viella. Gràcies. Gràcies.